Jo estic molt content de vindre al meu poble, Claro, però és que viu així tot l'any, digueu, claro, és que tu no vius així tot l'any, claro, jo volia viure tot l'any en Benaguasil. Va ser superbonico, i és superbonico, avui quan venen les festes, ho contarà l'alcalde després, el pleno que es fa en l'Ajuntament, quasi més de 20 anys ja fent-lo, si no recorde mal, on se nombren i se fan i se senten importants elles i ells, festeros i festeres, el que són, perquè són importants i són els protagonistes d'esta nit i seran els protagonistes de les festes, però més bonico és portar molts anys en aquest escenari i més bonico és veure pares, mares, que alguns d'ells han estat així, que avui són els fills que estan així, que alguns d'ells han sigut lluïssos i algunes d'elles festeres, que avui fills i filles estan així, i és un motiu d'orgull, no? Veure com va de pares a fills, aquesta frase tan bonica. El València, per cert, va guanyant 2-0, no? No, digueu-me vostra, que me va entrar una allà. Palanca, dime-ho, sí o què? Sí? Vale. I el Levante? No ha guanyat, no? On hi ha molta gent del Levante? Hi ha molta gent del Levante en este poble? Alceu la mà, no tinc vergonya, home, alceu la mà. 4-2, i què tal? Bé? I no ha guanyat avui, no? Da igual, la setmana que ve, hi ha més dies que jo organitzo, no patiu, home. Tenim temps de tot. Acabarem tots allà dalt, ja veureu. Que és un autèntic orgull i un autèntic plaer estar així. Benaguasil comença les seues festes. El més bonic de les festes, sabeu el que és? Tornar a reencontrar-se. Us ho diu uno que viu fora i quan ve per així és meravellós tornar a veure cares conegudes i sobretot ficar cares a tots ells. Festeros, festeres, que vas dient, ostres, esta és la filla, este és el fill, que bonico, que meravella. Anem a començar les festes del poble i ho farem en companyia d'ells. Els que van a ser elles i ells protagonistes, sin dubte, d'aquestes festes, però abans cridarem en aquest escenari a l'alcalde del nostre poble, José Joaquín Segarra Castillo, les regidores de festes, Rosa María Cervera Gassén i Anna Alexandre, i el nostre mantenidor, tots de casa, tots de Benaguasil, tots del poble, jo també, ell és Vicent Balaguer i Domènec, benvinguts. Una presentació de les festes en 5 de Benaguasil en casa, i és perquè tots som de casa, però que el mantenedor siga de casa i siga un tio tan important com és aquest home. A mi, sincerament, que la vista agarrar-la batuta 1000 vegades i dirigir-me sent orgullós de ser benaguasiler i tindre benaguasilers importants com el Vicent. Després parlarem d'ell i ell serà protagonista també perquè serà l'encarregat de parlar-nos d'elles, d'ells, lluïssos, festeres. I ara toca parlar de lluïssos, festeres, però tirar un poquet darrere, anar-se'n aquell 24, tan propet i tan llum per a ells, i tirar en els escenaris festeros majors d'aquell any 2024. Aquella reina de les festes d'aquell any 2024, Daniela Gil Díaz, acompanyar el Lluís de l'any 2024, Iván Real i Cabero. Daniela i Iván, moltíssimes gràcies. Evidentment, poc n'hi ha que dir. Mirant l'aplaudiment de la gent del poble, és la forma d'agrair-vos, evidentment, aquest any meravellós que vosaltres dedicareu un any sencer a ser els màxims representants, com no, d'aquestes festes del poble. El poble vos ho agraeix, evidentment, portar aquesta banda, portar aquesta caramba, portar aquesta corona, i ser dels joves que representen el poble no és fàcil. Vosaltres ho heu fet a una altura meravellosa, espectacular, siguent que tots els benaguasileros hem estat orgullosos, així que és el moment. No que es despediu, perquè sereu sempre representants d'este 2024, però sí que és el moment que s'acosteu així, o us acosti el micro allí, no sé com aneu a fer-ho.
¿Cuántos así? Yo allí. Este será difícil porque té cable, ara me donan un micro, a que sí, i vos a la costa. Dos. Ara vaig a per allí, espereu-se. És aquell d'allí darrere, el que està ahí baix? El del sonido, sí, no? Sí? Merda. Amigues i amics, de prop o de pensament, Benaguasil i la seva gent, places, racons i carrers, estimats familiars i públic present, a tots molt bona nit. Bona nit i un sentit agraïment per estar ací acompanyant-nos en estos moments. Escoltant la introducció de Daniela, m'ha vingut a la ment el sospir d'un record. Un record que m'acompanya cada segon, cada hora i cada dia des de fa un any. Perquè a mi ses paraules, iguals o semblants, vaig començar jo l'any passat el discurs que obria les tapes d'una història meravellosa. Sí, d'això ja fa un any espectacular que ha creuat el cel com un llamp esgarrat. Costa creure-ho, veritat? Aixina és, i cal despertar per donar-se compte que la vida segueix el seu curs i nosaltres com ella no podem parar. Recorda aquell dia com si fos avui, on mostrarem el nostre treball d'una manera original. Els dos junts, com ara estem, enllaçant les nostres veus i enllaçant somnis i emocions. La veritat és que ho vam passar superbé i ho farem genial. I avui, en el moment de la nostra despedida, ho volem repetir. Perquè, com se sol dir, tot allò que funciona no cal tocar-ho, millor deixar-ho com està. I el que vam crear aquella nit va ser un monument als sentiments, un monument per emmarcar. I així volem tancar el nostre any, al costat de la nostra gent, davant de l'església i de la nostra història. Tens tota la raó. Allò que funciona no cal tocar-ho, com no cal tocar el bon ambient que es va crear al nostre voltant. Els somriures i l'amistat de lluïssos i festeres, l'afecte i el suport dels nostres familiars i els ulls d'admiració dels veïns i veïnes al veure'ns passar en els passacarrers, romeria o processó. Per supost, no cal oblidar ni una mica de diversió, ni cap estrela que s'anava apagant per a donar pas als primers raigs de sol, que el nostre cos rebia esgotat, però nosaltres tenim ganes d'un nou dia festiu, d'un nou dia de les nostres festes patronals. No cal negar, encara que la joventut és nostre millor patrimoni, en ixes nits de festa interminable, música i llum, l'harmonia i la llibertat de lluïssos i festeres, el pas de les hores anava empezant i el cos ho notava. I ja se sap, on hi ha passió no hi ha sacrifici. I nosaltres la passió la teníem ja a mans plenes. A mans plenes hem viscut aquests dies i nits on l'olor de la pólvora i la fragància estival ens han acompanyat. Hem exprimit aquests dies com una taronja a la terreta, traient-li tot el seu suc per a que regalara el seu intens sabor. Però també ens ha sabut ser responsables
I quan hem tingut d'estar, hem estat en el treball i en la devoció, en la festa i en la diversió, perquè eren conscients de que representàvem ni més ni menys que la joventut d'este gran poble. Espit d'una societat viva i agraïda per viure en este lloc privilegiat, Benaguasil. Daniela, és el moment de posar el punt i final. Sabíem que este moment aplegaria i que devíem estar preparats per afrontar-lo, de la mateixa manera que quan van començar. De la mateixa manera que han estat nostres autoritats, sempre al nostre costat, fent fàcil lo complicat. Moltes gràcies de cor per tot el temps que ens haveu dedicat. Moltes gràcies, com no, als meus familiars, a mon pare Ivan, a ma mare Maria José i a la meua encantadora germana Judit. Dins de mi no caben més paraules per a demostrar-vos. Us vull un muntó. Ivan, has tancat l'última etapa d'esta història. Ara toca començar una nova aventura. Deixem darrere este any inolvidable, però que sempre recordarem al llarg de les nostres vides. Passaran els anys, canviaran nostres cares i el destí marcarà els nostres camins. Però passe el que passe, sempre recordarem que un any, metafòricament, tocarem el cel, que un any, en plena joventut i amb tota la vida esperant-nos, varen ser feliços de veritat. L'any que li vam oferir tot el nostre amor a Sant Lluís Gonçaga i a la nostra volguda patrona, nostra Verge de Montiel, nostra estimada Montieleta. I un amor diferent els oferisc als meus, a la sang de la meua sang, José i Marilia, pare i mare. L'any passat vos vaig dir que éreu les filles del meu oceà, però ara vos dic que sou el meu oceà amb tota la seva immensitat. El meu i el del meu germà Héctor, compartint la mateixa vida i la mateixa fortuna. Als meus iaios, Txelo i Dani, gràcies per oferir-me sempre el vostre carinyo. Per als dos, un bes molt fort. I altre, igual del fort, per als meus volguts tios, José, Aurora i el tete Mauro. Ha passat un any i esteu ací, al meu costat. Què més puc demanar? Eixe és el millor regal. No demanes més, Daniela. Anem a equilibrar el temps del discurs i et demane permís per a que la meua veu siga la teua per acabar esta preciosa història. Et demane permís per agrair perquè tots nosaltres, lluïssos, festeros, pares, mares i familiars, ha sigut un honor representar el nostre poble. Un honor haver compartit tants moments de diferents colors, ni millors ni pitjors, perquè si el negre i el morat tenen el seu misteri i el blanc i el groc són la llum i de tots els pals havent tocat. Aprofitem també per a desitjar-los a Sarai i Ivan, reina de les festes i Lluís Major d'enguany, uns dies meravellosos i que no deixem passar ni un segon de bades, perquè queda en el record, però esta felicitat és ràpida i efímera. Ara sí, tanquem este inolvidable any al costat d'un número màgic. Un número que ens ha acompanyat des de l'inici fins al final, el número 18, perquè aquest número és el conjunt de 8 amigues, 8 cors i 8 festeres.
8 lluïssos, 8 amics i 8 companys. D'un Lluís Major, per a mi, tot un luxe, un plaer i un honor. I d'una reina de les festes sempre bellíssima entre totes. Daniela, et demane que enllacem nostres mans per a finalitzar este últim moment, igual que quan van començar. Ho recordes? Unint les nostres veus, llancem al vent amb la força de nostre cor. Visca Benaguasil, visca Sant Lluís Gonçaga i visca Nostra Mare de Déu de Montiel! Gràcies, Daniela. Gràcies, Ivan. Ivan, Daniela, Ivan. A recordar-se de tots els que han fet possible, de tots els que han fet que este any fora meravellós, dels companys, de les companyes que han viscut amb vosaltres, dels familiars, evidentment, i de la gent del poble. Sou història del poble de Benaguasil, però la història té que continuar i, en el vostre permís, anem passant la fulla ja d'aquell 24 a este 25, i este 25 que l'encetem ara en seguida, i l'encetem nombrant en este escenari a nostra reina. Us ha tirat un castell avui que dic, la mare, que no s'acabava mai, que barbaritat, que meravella, per anunciar que ja eixia de casa, que venia a pagar la plaça i que estava a punt de pujar a este escenari i acompanyar un guapíssim Lluís Major. Són la parella que va ser de moda, que va estar de moda, i la més admirada i la més volguda a Benaguasil, segur que sí. Ella i tots i cada un dels que formen Lluïssos i Festeres. Moment especial de la nit, el moment més important, i és de conèixer la nostra festera major d'estes festes patronals, i ella és Saray Aparicio Alonso, acompanyada, com no, del Lluís Major, Ivan Domènech García Otermín. I ara, mentre que Daniela faig el traspàs d'aixòs poders ja a la nostra Regina, a Saray, quan vulguis, la caramba, la corona, i després d'aquestes 21 salves, evidentment, perquè tot el món sàpia que Benaguasil, en breu, ja té la seva Regina de les festes 2025. Caramba, i com no, la corona per la nostra Regina, la Regina de les festes de Benaguasil, Regina que, Daniela, faig intercanvi i se deixa corona ja a Saray.
Quintana, que ho testo controlat, igual que la música. Tot el món sap ja, en aquests 21 salves, que Benaguasil té Regina. L'aplaudiment per a ella, clar que sí. Moment màgic el viscut, Isa Caramba, Isa Corona, Sarai, Aparicio i Alonso, Regina de les festes patronals de Benaguasil. Bonico, Estas coses no s'ensaien, perquè tu no saps el tratge que va portar, claro, entonces no saps ahí, però bueno, molt bé tot. Tots els anys, una cosa bonica, i claro, de reina a reina volen que lluïsquen molt, entonces tot el temps del món, el que faci falta. No tenim ninguna pressa en disfrutar d'este acte. Moment de que Iván acompanya a Daniel allà, el ram de flors primer, no se t'olvida Iván, i acompanyes a Daniel allà i ocupeu este puesto en este maravillós escenari que poquet a poquet ara ens anem a anar omplint. Un Iván ja té pràctica. L'altre Iván és el que té ganes ara, és un passarà, que sí, d'agarrar el micro, dirigir-se a tots, emocionar els familiars, emocionar a qui vulgueu, però sobretot donar la benvinguda a Benaguasil, igual que Benaguasil vos donar la benvinguda en este moment tan xulo. Sou els màxims representants i tenim ganes d'escoltar, però pare bé. Bona nit, Benaguasil. Amics, lluïssos, autoritats i familiars. Gràcies per estar esta nit ací, al nostre costat. Estes pedres que conten història i les campanes que ressonen amb emoció. És avui l'escenari d'un somni que fem realitat, com a Lluís Major i Regina de les festes patronals del 2025. Es presentem amb nerviosisme, però amb ganes de viure estos dies intensos. A Benaguasil, les festes són molt més que dies d'alegria. Les festes no són només música i llum. Són records compartits, promeses que tornen cada any i un batet col·lectiu que recorda qui som. A Benaguasil, la festa no s'explica, es sent. Naix a cada carrer, s'encén en cada mirada i en cada braç. Per això volem viure-la prop de vosaltres, intensament, des del primer batec fins a l'últim sospir festiu. Estos dies són molt més que una simple celebració. Són dies on el poble es retroba, on veïns i veïnes tornen a mirar-se als ulls amb la complicitat que només dona ser d'este poble. Dies en els que els carrers s'omplin de vida, de somriures i també d'esperança. És el moment en què passat i futur es donen la mà, en un present que batega amb força al ritme de les nostres tradicions, on una paraula, una cançó, un gest es recorda qui som i d'on venim, on la nostra estimada patrona es fa present entre nosaltres, acompanyant-nos amb la seva mirada serena i maternal. En estos dies, més que mai, celebrem tot allò que ens unís, la fe que ens dona força, la cultura que s'identifica, les arrels que els sostenen i l'estima profunda de tot aquello que compartim com a poble. I si algo hem après és que la festa es construeix junts, festeres, lluïssos, família, amics, cada somriure vostre ha sigut una espurna d'esta màgia. Gràcies per cada moment compartit, per ser, per estar i per creure en el que fem.
He sentit la força d'una gran família unida per la tradició i guiada per l'efecte. Este camí compartit ha sigut molt més que especial. Gràcies per la vostra entrega, per la vostra alegria i per fer que cada dia s'ha fet... Cada dia... I per fer que cada dia hagi valgut la pena. Esta nit també vull mirar enrere i agrair profundament a la meva família, en especial al meu germà i als meus pares. Sense vosaltres això no hauria sigut possible. Gràcies per ensenyar-me des de ben menut el valor de ser de Benaguasil, per educar-me amb valors, respecte i orgull per tot allò que som. Gràcies, vos vull. I a la meva família, gràcies. Gràcies per ser el meu suport, per estar sempre darrere amb una paraula o amb un gest. I avui, especialment, vull mirar als ulls al meu pare i dir-li gràcies. Gràcies per ser la meva força silenciosa, per animar-me quan ho dubtava i per creure en mi fins i tot quan jo no ho feia. També volem agrair l'esforç de l'Ajuntament, que amb paciència i dedicació fa que la festa brilli cada any amb més força. Sou part imprescindible d'este somni col·lectiu. Ara s'acosta l'inici d'unes jornades plenes de llum i devoció i només podem donar gràcies per fer-nos part d'este capítol inesborrable de la història del nostre poble. Som fills d'este poble. Som fills d'este poble i avui, més que mai, estem orgullosos de ser part d'ell. Que comence la màgia! Que visca la... Que es comence la màgia! Que es comence la màgia i que la nostra veu, avui i sempre, cride ben fort! Visca la Mare de Déu de Montiel, visca Sant Lluís Gonçaga i visca Benaguasil! Jo m'ho passa bé sentint-los, és veritat, perquè al final esteu a gust, ho passa bé, que és l'important, els pares esteu contents, la família està content, doncs ja està, i la gent del poble també, clar. No és fàcil parlar en públic, però ho he fet espectacularment bé, perquè ningú s'ha apuntat, o sigui que, meravellós, un 10, sobre 10, jo en tinc algun poquet de so, però no molt, no fem molt de cas. Enhorabona als dos, cal que si l'aplaudiment, Ivan i Sarai són els màxims representants de les nostres festes, Benaguasil va estar al vostre costat, evidentment, i al costat sabeu d'aquí, que teniu ganes, Comencen a pujar ja tots els vostres companys i companyes que estiguen així, que vagin omplint d'aquest escenari, perquè ells tenen la mateixa il·lusió que vosaltres, evidentment. Els pares i les mares i els abuelos familiars tenen ganes d'anar a veure aquestes parelles, i parelles de 2 i de 3 que han anat pujar així en aquest escenari, i així que, festeres, lluïssos, poquet a poquet ocupant aquest escenari. En primer lloc tindrem a Gemma Robledo Molina, acompanyada de Miquel Alba Durà i Adrián Durà Balaguer.
Elena Machancose Sánchez y Raúl Miñana Calero. Elena Verdugo Cerdán, Sergio Alexandre Fabra y Vicente García Galiana. Judith Gómez Alvillana, acompañada por Óscar Benlloch y Castillo. María Puchades Puchau y Rafael Sánchez Jimeno.
Claudia Gabela Tortajada, Jean Cervera Ibáñez y César Moyás Subiela. Victoria Zamora Poveda, Romeo Escribano Tarín y Sergio Romero Castillo. Carmen Moreno Moreda y Raúl Zacarés Montoliu. Natalia Tellechea Miñana y Denis Matresu. Sofía Rosalén Botella y Marc Domínguez Matamares.
Marta Zarto Andrés, Héctor Balaguer Gregori y Edu Aleixandre Capella. Bárbara Moreda Fuster y Rubén García Merino. Y Andrea Antequera Ramada y Jorge Domínguez Molina. Antes de que la nostra reina de les festes ocupi aquest tron meravellós, acompanyat per Ivan, serà el nostre alcalde el que faci imposició als dos d'este escut d'or del nostre poble. Així que, alcalde, per favor, Ivan i Sarai, imposició de l'escut d'or del nostre poble de Benaguasil.
Moltes gràcies, alcalde, a Rosa, regidora també, per acompanyar-nos i per ficar i fer imposició de xescu. I ara sí que és moment, l'alcalde donant ànimos a tots, ja falta poc, es comencen les festes ja, i ells van a passar de categoria, segur que sí. Sí que tots han segut ja lluïssos, festeres, clavaris, molta gent des que esteu així, o des que estem així. I va el moment que acompanyes ja a ocupar aquest puesto i aquest trono meravellós reservat per a les màximes representants, i quan vulguis, Sara i ocupa aquest trono meravellós ja i completem este quadro en veig del món sencer. El ram de flor, espera un moment, menys mal que està ahí el pare de la xiqueta dient, me voro el ram de flor. És que no pot ser. Si no estigueres tu, ara estaria en el trono sin ram de flor. Avui és que és una presentació col·lectiva on tots podeu participar. Algo més que dir, que voleu que diga algo per ahí? Bocadillo de sepia, vol algú? Jo sí, pinyol, jo sí, uno. Ah, que bé, fa la fam. I ara sí, serà de flor meravellós, com vulguis, acompanyarà. Fàcil, no ho tens, Ivan, perquè això tampoc ho has ensayat. Traig espectacle de la nostra Regina i ara, pues ahí. Però Ivan aconseguirà que s'assente i estiga, pues, com lo que és la reina de les festes del poble de Benaguasil. L'abuela, el pare, no, així, hasta que no estiga la xiqueta perfecta ja la fot, no, en sèrio, com la vegueu? Abuela, com està això? Bé o no? Però fer-me cas a mi, sí o no? Després si seran la foto mal i t'enfadaràs, a veure com veig allò. Navegueu tots des de la posició que teniu perfecta, la reina. Teniu que contestar, és una pregunta, sí o no? No cal parlar més. Festeres, lluïssos, les nostres regines, car que sí, el nostre Lluís Major, l'aplaudiment per a ells. En veig segur que sí, la nostra regina, la seva cort, els nostres lluïssos, per Benaguasil està preparat per a començar les seues festes. Jo diria tantes coses boniques, però hem buscat un mantenedor de casa, meravellós. Jo tinc un carinyo. Han coincidit en algun altre escenari, ell en batuta i jo en micro. Ell canvia avui, jo no, jo seguís tinguent el micro, no tinc ninguna batuta, però ell sí la batuta la maneja extraordinàriament. Músic del poble, que es va formar a la Unió Musical des que tenia 5 anyets, algo ha plogut. Primer a la trompeta i després amb el violí. Als 15 anys va formar part de la Jove Orquestra Nacional d'Espanya i 3 anys més tard era professor al Conservatori de València. Ha impartit classes en els conservatoris superiors de València, Castelló, Aragó, Illes Balears i masterclass a Bulgària, Polònia i Xina. Ha actuat en més de 30 països, convidat a la Concertino i director en moltes orquestes, tant espanyoles com estrangeres. Director de la Unió Musical de Benaguasil, on ha guanyat premis tant en la banda com en l'orquestra, i actualment és solista de l'Orquestra València, director de la Banda Simfònica de la Unió Musical de Llíria, on l'any passat va guanyar el primer premi Dimensió d'Honor al certamen internacional de bandes de música de València. Jo tinc este currículum, ja me'n va, ja no sé, pa què n'és? Que meravella de currículum, que enveja, i sabeu el millor de tot, que és d'ací. Tenim que creure el que som i el que tenim. Benaguasil no té res. Se sabore. El que puga, que empate a un tío com estos. Maravillós. Un orgull, tendo el mantenedor, i un orgull tindre un benaguasilero tan il·lustre com és el nostre mantenidor d'avui, així que com vulguis, mestre, la paraula és teva. Molt tard. Benvolgudes autoritats, festers i festeres de Benaguasil, veïns i veïnes. És per a mi un honor i un privilegi estar així avui amb tots vosaltres esta nit. La nit que dona pas a les festes patronals del nostre poble. Festes tan volgudes i que estan en el cor de tot benaguasiler i benaguasilera. Quan em va dir l'alcalde Ximo i les consejales, Anna i Rosa, que fora un any qui parlara, vaig dir en seguida que sí.
però en res va pensar: si tu sols has assistir al públic a tocar o a dirigir, on t'has ficat? Doncs bé, intentaré, dins de les meves possibilitats, eixir d'ací el millor possible. No parlaré perfecte, ni faré una lliçó magistral, però sí parlaré des del cor. Per a mi, les festes patronals sempre han estat relacionades, sobretot quan era xicotet, amb la música. Els concerts, processons, verbenes. Recorde que quan jo començava en el món de les notes es feien 3 concerts, 5 processons i un festival de bandes, quasi res. El meu primer solo de trompeta el vaig fer així, en esta plaça, quan tenia 9 anys. Alguns presents encara ho recordaran. Era el de l'himne regional, i com era tan menut, entre l'abuelo Gorrís i Faus, que està per ahí, me tenien que alçar dalt de la cadira perquè la gent sabera qui havia tocat. Tinc records del silenci i el respecte que tenia este poble per a la seva banda, la Unió Musical, que sempre ha estat al nivell de les millors formacions del món. Recordo que estava a la plaça plena i no s'escoltava ningú, cosa que avui en dia és molt difícil que ocorrisca. Soles les campanes, que sempre sonaven a meitat de l'obra, interrompien la màgia de la música. A vegades, quan estic en els concerts per l'estranger, ho recorde, i a vegades, sobretot quan toquem o estic tocant alguna peça que s'hi ha sonat, en el mateix moment recorde les campanes i a vegades inclús les tira de menys. Recorde també les nits de variateig on actuaven grans figures del món de l'espectacle i on tot el món se portava la seva cadira i la plaça, com avui, sempre estava plena. Per desgràcia, molt prompte vaig tindre que ausentar-me de les festes, perquè sempre tenia encontres o xires, primer amb les orquestres joves i més tard amb les professionals. Tinc el record de les 3 primeres que no vaig poder estar. La primera fou quan tenia 15 anys, que estava a Bèlgica, la segona a Hongria i la tercera, que fou un prou llargueta, a l'extinta Unió Soviètica. De més major vaig veure el que realment eren les festes de la Mare de Déu del Montiel. Uns dies d'estar amb la família, amics, gent volguda del poble que feia anys que no veies, i de recordar, i quins records. Anar en els meus vuelos al tir i arrastre, els meus amics i amigues esperant a que acabara el concert per a pujar a la costa de l'ermita per veure el castell, els bous, les mascletaes i les trastaes que la meva colla i jo feien pel poble. I tantes coses més que seria molt difícil recordar-les sense emocionar-me. Dic a sos festers perquè us tinc un poc d'enveja, sana, per supost, per tot el que no va viure i jo no vaig poder. A més, avui en dia veig que les festes estan més enfocades a la gent jove que quan jo tenia la vostra edat i heu tingut que aprofitar i sobretot valorar. Benaguasil és un poble treballador, obert, acollidor i també ferm en el seu caràcter. La nostra Mare de Déu del Montiel sempre s'acompanya com a guia i protectora en aquestes jornades i sempre. Ella és el símbol de pau, de fe i també de comunitat. Per això jo sempre la porto damunt. Benaguasil és un poble que sap mantindre les seues tradicions vives, amb una estima profunda perquè representa la festa, una trobada d'alegria, de germanor i també d'identitat compartida. Aquestes festes no són només dies de celebració, música, ball i pólvora. Són l'expressió d'un poble que estima la seva cultura, les seues arrels i que es volca perquè tot lluïsca com mereix. Per això vull fer una menció especial als festers, a les filles de Maria, a l'Ajuntament i a totes les persones que feu possible que tot això funcioni. Sou l'ànima d'aquestes festes. Sarai, que guapa, vas a tindre a tot el poble als teus peus, els teus pares i sobretot els teus iaios emocionats, que al mateix temps estaran satisfets i orgullosos de tu. És lo normal. Jo tinc 3 fills que han sigut fallers majors i crec que això és el mateix per multiplicar per 20, no? Sí.
També els teus familiars i els teus amics i amigues, que sempre estaran ahí on més falta te fan. Sé de les teves aficions al crossfit i a les motos. Això diu de tu que eres una persona que vol llibertat i energia, però també orden i planificació. Estos valors t'ajudaran en estos dies de caos i de contracorrents. Vas a passar uns dies que recordaràs al llarg de la teva vida. La baixar, la professó de la Mare de Déu, la dels lluïssos, les festes que teniu al Garito, que dius tu, i tantes coses més. I estic segur que vas a representar al teu poble i a la teva família, una família treballadora i honesta com els Aparicio, de la forma que correspon a una reina de les festes d'una categoria com la teua. Sé que en un primer moment no volies el protagonisme de ser la Regina, però ahí estàs, al costat de les festeres, que són el millor que té este poble, i tu vas a dirigir con la bona policia que vols ser. Ivan, estàs millor ja? És que estàs malet. Lluís Major, tu vas a tindre faeneta en estos festers que tens al teu costat. Per lo que sé, estàs acostumat a tractar en animalets, però estos són molts xiquets. Encara que en estos dies algun animalet apareixerà per ahí, espere que els teus festers te siguen tan dòcils com els cavalls que tant t'agraden. I si fa falta, tindràs que anar a la casera d'algú, encara que sé que eres bon caçador, les peces que tens que caçar no són gens fàcils. Bromes a part. Tota aquesta joventut és la que va ser l'encarregada de ficar a aquestes festes les discomòbils, passacarrers, mascletaes, i on tu tens que dirigir i representar a Benaguasil de la forma més responsable i sincera possible. I que estem segurs que en un futur radiòleg com tu això ho veus sense l'ajuda dels aparateig. Segur que els teus pares, Juanjo i Carolina, estaran ben orgullosos de veure que el teu somni de ser Lluís Major s'ha complit. I a ells els representaràs, tant a ells com al teu poble, amb un senyorio i saber estar. Sarai i Ivan, aneu a representar a un poble que des dels seus orígens ha sigut una mescla de cultures. Per així han passat des dels íbers, els fenicis, els romans, els musulmans i els repobladors cristians. Un poble on lluitaren els moriscos contra les ordres de tot un emperador abans de ser expulsats. Un poble que mai ho ha tingut fàcil i això és part de la nostra identitat. Benaguasil és un poble diferent, té barris i falles. Crec que és l'únic poble en el món que en el GPS benaguasiler no fica el nom del barri, fica el nom de la falla. És un poble ple de talent. Sabíeu que possiblement Benaguasil siga el poble on més músics professionals hi ha per metre quadrat? Avui en dia hi ha més de 200 persones que viuen gràcies a la música. També és un poble de gent emprendedora. Tenim des de modistes afamades com Isabel a tiktokers com Gemma, que no tenen res que envejar a ningú, com bé ho han demostrat, i que en els seus inicis no ho han tingut sent fàcils, però el tàndem, talent, treball, els ha portat on avui dia estan. És un orgull anar per el món, com m'ha passat a mi, i trobar-te pels aeroports o per l'altra part del món a gent de Benaguasil, estudiants, empresaris, gent en llocs molt importants i de molta responsabilitat, i dir, tu també eres de Benaguasil? Sobretot en el meu món, la música. No hi ha auditori on no te trobes algun músic que no és que ha passat per la musical de Benaguasil, o algun familiar meu, que de la meva família som uns pocs. Com diria un amic i gran solista, en València, en tots els pobles hi ha bons músics, però primers espaces com en Benaguasil, en cap lloc. Fa poc també, ja estava per tu, en el certamen internacional de bandes de València coincidirem Salva Peiró i jo en el mateix escenari i comentàvem la de gent que te trobes pel poble allà on vas. Encara que segons ell, jo competia en una banda que és d'un poble que està al costat de la capital del món. Tenim que llevar-se un poc el complejo de que tot lo de fora és millor. Jo que he estat en més de 30 països, vos puc dir que com així no hi ha res millor. Diferent sí, però no millor.
Per sort, hem viscut una etapa on no hi ha hagut ninguna guerra, no hem passat la fam que han passat els nostres avantpassats. Per supost, tenim un clima que enveja tot el món, encara que de vegades es pega algun sustet. I com no, tenim una gastronomia espectacular. Ja pots anar on vagis que com així no la vas a trobar. De fet, la paella dels diumenges de la mare no te la menges a cap lloc, per molt de sushi, caviar, kobe, curris que te fiquen. I això que a mi la cuina m'agrada i molt. Lo dit, per a mi és un orgull ser de Benaguasil i també volguera agrair a la meva família, a la Unió Musical i a molta gent que avui està així i altra que ja no està. Perquè sense ells jo no haguera arribat on he arribat ni seria la persona que soc. Així he après música amb millors professors i quasi gratuïtament, on en els països que es consideren més avançats tenen que pagar soles per iniciar-se en aquest món, sobretot en els països europeus. En altres cultures com les asiàtiques, ells sí que tenen una formació musical en l'ensenyança obligatòria des de que comencen de ben menuts. Sabeu quantes bandes n'hi ha a Japó, Corea o Singapur? És molt fàcil, tantes com instituts i universitats. Ells s'hi valoren els valors de la música, o que la música ofereix a la formació d'una persona. I això nosaltres ho tenim a la porta de casa i no ho aprofitem. I estos valors i educació jo ho dic a este poble i per això sempre li estaré agraït. Sarai i Ivan, estic segur que els dos aneu a fer un tàndem magnífic. Vos desitge tot el millor, que disfruteu i feu disfrutar a la gent que tant vos vol i que alguns que ja no els tenim entre nosaltres, però que es veuen des de l'altra part del riu, ho gaudisquen igualment. Els festers i festeres, és el vostre any i per desgràcia ja no tornarà a passar. Disfruteu al màxim d'aquestes festes que són les que vos han tocat viure i que des d'avui fins a la Puigà siguen dies per a no oblidar mai. Són les vostres festes i teniu que demostrar les ganes de passar-ho bé, el compromís, la col·laboració amb tots vosaltres i, per supost, ajudar i agrair als vostres pares l'esforç que fan perquè avui estigueu així, encara que ho fan i ho faran de tot cor. Sou una generació que no ho ha passat gens fàcil, amb una pandèmia, una dana i alguna desgràcia més per el camí. Per això sabeu que les coses bones les teniu que aprofitar al màxim, que les males ja venen soles. Benaguasilers i benaguasileres, viscam aquestes festes amb intensitat i il·lusió, però també amb respecte. Que la gent que va visitar-nos veja que som un poble que disfruta de les seues festes amb alegria i responsabilitat. Que cada acte siga espai per a compartir, per a retrobar-nos, per a passar-ho bé, però també per a transmetre als que venen darrere els nostres valors de convivència i sobretot del patrimoni cultural que tenim, que és molt i per desgràcia per a molts desconegut. Que es deixem dur per tots els actes i que ho viscam amb alegria. Simplement dir-vos que visquen els festers i les festeres, que visquen les festes de la Mare de Déu del Montiel i que visca Benaguasil. Gràcies a tots i totes i bones festes. Qué bonito. No sabia que este home deixa la batuta. La dona està emocionada i tot, És que, clar, estàs recordat, voler dirigir davant d'un micro no és fàcil. Qué bonico i que interessant el que ha comentat l'amic Vicent Balaguer, mestre. Moltíssimes gràcies. El primer per a ell, clar que sí. Ja hem acabat. Ara molaria que te la busca o està digueu tots. Ja hem acabat. Pues ja està, ja hem acabat, però comencen de festa, no s'acaba així, no anem tots a dormir, descanseu, no, que l'avenida ja marxa, anem tots a l'avenida, què collons hem de dormir? Home, no, això ja ha començat, diu tot el món en Benaguasil. A mi de nano me dient, quan Armstrong puja la lluna, això ho més de navegar, no? Diuen que la huella està a meitat, a soles, no està sencera, i és perquè li xafà el peu de Benaguasil que estava plantant cebes, jo això ho ha contat sempre tot el món allà on vaig.
Me passa com a Vicent, quan estàs fora, presumixes de poble. Quan estàs fora t'ones compte de lo gran que és Benaguasil i la gent que té este poble, això és veritat. Alcalde José Joaquín Segarra Castillo li fica el punt i final a este acte, després l'himne i comencen les festes, que cada dia tu, José Joaquín, fica així. I que ficaren a Xina, pues n'hi ha que dir-te de quan en quan. José Joaquín Segarra, Ximo pels amics, alcalde del nostre poble. Bona nit. José Joaquín ho diu ma mare i Boro. No n'hi ha ninguna altra persona més que em digui José Joaquín. I us dic una cosa, us confesso que estic contentíssim. Us dic que enguany estic que menisc, perquè tota la gent sobre que n'hi ha darrere és extraordinària. I nosaltres acostumem, perquè som mediterranis, a quan n'hi ha algo especial que celebrar en la família, acudir tots a una casa i a celebrar-ho. I això és el que fem totes les festes en Benaguasil, però a la plaça. Quan celebrem algo especial, algo que mos arriba al cor, algo que és important i que és fantàstic, venim a la plaça, se congreguem tots i rendim homenatge als que són més importants per a tots nosaltres. En este cas, els que estan darrere meua. En l'acte més notable, en l'acte que desperta més sensibilitat, en el més icònic, de part de tot el vostre poble, a tu, Sarai, reina de les festes de Benaguasil, enhorabona, però molt gran. Una enhorabona de tots els que estem ací i de tot el poble perquè te ho mereixes. No tan sols per ser la persona que tots te coneguem i sabem que eres radiant, emotiva, sensible, i vaig a fer alguna confessió també. Li agraden les pel·lícules de por. Jo no ho comprenc. Jo no comprenc que a una persona tan guapa li poden agradar les pel·lícules de por, però és que damunt les miren son pare. I son pare i ella, els dos ahí en el sofà, a veure qui és el que s'assusta més. Jo sé que tens una especial relació amb ton pare, Sarai. I sé que, a més, teniu una cançó favorita i que cada uno dels dos teniu una estrofa que tu me l'ensenyares ahir, el teu tatuatge. I la següent estrofa la té ton pare. Sarai, te'n vegem tots, perquè te ho mereixes. No mires cap altra cosa només que passar-ho bé. No mires cap altra cosa només que els ulls de tot el poble de Benaguasil, que te vol i te diu esta nit que estàs radiant, brilles com ninguna dona i tots nosaltres als teus peus a desitjar-te que ho passes de la forma més meravellosa possible. No sé si s'ha donat compte, però el Lluís Major d'enguany passat li diuen Ivan, al Lluís Major d'enguany li diuen Ivan, i els dos me passen un pam a mi. No és normal això, que n'hi hagi tanta coincidència. A mi m'agrada que la gent d'este poble siga alta, molt més alta que jo. A la meva època jo no era baixet, però ara seria un enano, no sé què passa. Ivan, antes t'han dit que t'agraden els cavalls, perquè és un tio elegant. Ells són tots elegants. Però me diuen que sobretot eres molt carinyós. Extraordinàriament carinyós. A viatges te passes. Això te vaig a dir que això no és mal. Ser carinyós en la família, en els amics, en les cosines, que te volen tant, que ahí les tens. Ser carinyós és de lo més humà que n'hi ha en esta vida. I va dopat, estava en febre, i estava en febre tot el dia. Imagineu-se si és un tio dur. Però a més d'això, resulta que té una debilitat. I aquesta debilitat és el seu germà. El volen deliri.
El que passa que tenen un problema entre els dos i sempre estan renyint, de tant que se volen. Però mira, m'han confessat a més que el pitjor que tu tens és el teu despertar, que tenen que donar-se un temps per a que puguen parlar amb tu. Jo els he dit que en aquestes festes no va haver aquest problema, perquè no vas a dormir quasi igual com quasi tots els teus companys i les teues companyeres. I és el que vos desitge a tots i a totes. A l'acord d'honor, als lluïssos. Ells van començar ja el garito el dilluns. Han sigut nomenats avui, però per si a cas algun dia se'l podien perdre, doncs es comencen quantantes i així ho aprofiten tot. Esteu guapíssimes. Jo no encontré altres dones tan guapes en tot el món. Jo no he viatjat tant com Vicent, però esteu radiants. I m'alegre de que estigueu així damunt, en aquest escenari. I ells, escolta, és que no se pot demanar més. Ells estan més templats que el millor torero del món. És que tenen planta i han sabut pujar acompanyant a les festeres d'una forma que tots nosaltres volguérem. És un moment únic. És un moment únic per a tots nosaltres. Perquè este acte és l'acte més interessant que n'hi ha en la nostra història local tots els anys. Representa la unió de tot Benau així, en el seu futur. Però vos vaig a dir una cosa. Ni el fet d'estar en esta plaça major, ni les llums que tenim i que vos seguen a tots vosaltres que ells no ho noten, ni l'escenari tenen valor en si mateix. El valor, i per això n'hi ha que comprendre tots els actes i explicar-los, ve des d'antes, ve des de quan venen les primeres reunions per poder saber qui són les festeros i les festeres, a elegir la reina de les festes i el Lluís Major, per a elegir els tratges, per a veure com se fan les rifes. Quan veuen els pares a les seues filles i als seus fills, lo guapos i guapes que estan en el seu tratge, és que pareixen més majors, és que pareix com si no foren els seus fills. Però sí, són els nostres fills i les nostres filles, els que hem criat, els que hem dedicat la nostra vida tota sencera a la seva felicitat. Són el nostre goig i també la nostra preocupació i algunes vegades algun mal de cap. Però són i representen el més meravellós que tenim, la raó per la qual lluitem tots els dies i s'enfrontaríem a qualsevol pensant sols en ells, en el seu millor benestar. I ara que estan davant de tots nosaltres, és l'ocasió de dir que aquest esforç que vos hem dedicat val la pena. Que ha valgut la pena que s'encontrarem el més meravellós que tenim en cada família, que vos hem criat, que algunes vegades mos haveu renyit, mos haveu dit alguna cosa que no deuríem. Però vos dic que la vostra mare, el vostre pare, va estar al costat de vosaltres sempre, en qualsevol circumstància, encara que s'equivoqueu. I ells us han transmitit uns valors que vull que no penseu que són valors anquilosats en el temps. Són valors del carinyo, des del carinyo i sobretot valors humans universals, per a que sigueu les millors persones que a tots i cada un dels pares i de les mares ens agradaria que foren els nostres fills. I jo sé que la nostra societat experimenta canvis, molts canvis. Alguns d'ells a una velocitat extraordinària, però alguns se converteixen en contravalors, com l'egoisme, la inconsciència, la fragmentació, la confrontació o la falta de sensibilitat. I esta nit, a més d'estar molt content
de tots els festeros i festeres que tenim ací, jo volguera fer un crit a tot el poble de Benaguasil per a que no se trenque els valors en què s'han criat en este poble, per a que vos demane que apostem per ser responsables, per ser correctes, per tindre compassió, per el benestar col·lectiu del nostre poble, per ser generosos i, sobretot, per ser humans. No me correspon a mi fer ningú xui de valor, però sí alguna reflexió pública. Volguera tindre el millor poble del món. I per a tindre el millor poble del món tan sols fa falta una cosa, que no són diners ni res material. Fa falta tindre les millors persones. Aquelles persones que siguen correctes, solidàries, prudents i que desenvolupen el millor alt nivell d'humanitat. En aquestes festes us demane que disfruteu molt, moltíssim, però sobretot que m'ajudeu a construir un poble assentat en els millors valors i en els més humans. A tots vosaltres, a tots els veïns de Benaguasil, us dono les gràcies per participar en les festes, per acompanyar a les nostres festeres i festeros, per la vostra actitud de voler passar-ho bé junt a ells, per fer possible que aquests dies siguin uns dies diferents, notables i bons. I vos demane que els acompanyeu als nostres representants, al nostre futur, a la nostra joventut, en tots els actes. Li agraïsc a Daniela i a Ivan que hagin representat, que apareix com si fora més temps d'un any, però no, Daniela, sols fa un any. Ivan, fa un any estàveu vosaltres així. I les experiències que els haureu dit a tots ells perquè ho passen bé, s'heu dit a alguno, a més d'uno, no dorgau massa, no. Espere que siga de lo que ha dit el nostre mantenedor. Vicent ha dit una cosa que a mi m'agrada moltíssim. Ha dit que té enveja de tots vosaltres. Per lo que vosaltres aneu a passar, per les experiències que aneu a tindre i que ell no va tindre aquesta possibilitat. En aquesta frase jo crec que ha sintetitzat que ser festero i ser festera de Benaguasil és algo que és magnífic, és algo que és extraordinari i és algo que tots els jóvens haurien de passar al nostre poble. Vicent, fa uns dies estava en Xina i me deia que en esta vida tenien que ir fora del nostre país per saber aquelles coses que eren importants i que nosaltres així no valoràvem. Valoreu la festa, valoreu el vostre poble, valoreu la vostra família, valoreu el poder disfrutar, valoreu ser grans i especials en aquestes festes. I tot Benaguasil, darrere d'ells, a passar-ho quasi tan bé com ells, com els festeros i les festeres. Així que tots nosaltres a disfrutar d'uns dies bons en companyia d'ells. Visca Benaguasil, visca la Mare de Déu de Montiel i tots els que vivim en este poble que som els més grans del món. Com diu Moro, la capital del món, Benaguasil. Gràcies a tots vosaltres.
Ella en el taller i en el camp remoreja cantis d'amor en este alegria, acordats al ritme de guitarra.